Benvinguts a Parlem de Ciència, benvinguts a un nou vídeo del canal. En aquest vídeo ja hem parlat de la constant més famosa, el nombre pi, i de la constant més vella, el nombre auri. Avui parlarem de la constant més infravalorada, el nombre e, el nombre d'Euler o la constant de Napier. Abans de començar, però, recordeu que aquí sota teniu el botó de subscriure-us, que si us agrada el que faig o em voleu donar suport, el podeu apretar, que a mi em fa molt content i és completament gratis. Dit això, som-hi amb el vídeo! Per què dic que el nombre e és la constant més infravalorada? Doncs perquè estic convençut que l'heu vist alguna vegada o l'heu utilitzat alguna vegada, ja sigui fent derivades, integrals o simplement utilitzant-la en logaritmes neperians, però també tinc els meus dubtes que la gent sàpiga tants decimals com el nombre pi si és que se'n sap algun. Jo, per exemple, en el meu cas em sé més decimals del nombre pi que del nombre e, o em sabia, ara ja si fa no fa. Així que avui us explicaré d'on surt aquest nombre e i qui el va descobrir, qui va col·laborar en descobrir propietats seves, etc. Abans d'explicar d'on va sortir, qui el va descobrir, anem a explicar què és el nombre e, anem a donar-li un valor. El nombre e equival a 2,71, 82, 81, 82, 80... Ai! Que serà periòdic! 4, 5, 90, etc, etc. No és periòdic, és infinit, igual que el nombre pi i el nombre auri. Ara que li hem donat valor, doncs, anem a explicar la història, qui el va descobrir i com el va descobrir. Però, curiosament, no començarem per qui el va descobrir, ja que hi ha una persona que és important, abans del descobriment en si d'aquest nombre. El nombre e també es diu constant de Napier, i és que hem d'anar al 1614-1618, entre aquest període de temps, el que va fer John Napier va ser definir el que és un logaritme. Obro parèntesis. Què és un logaritme? El logaritme vindria a ser aquell número que en direm b o base que has d'elevar un altre número per obtenir x. És a dir, de manera més visual, podríem dir que x és igual a b elevat a a. Si anem a posar un exemple, el logaritme en base 10 de 100 vindria a ser 2, perquè 100 és igual a 10 al quadrat, és a dir, 10 per 10. I sempre que posem log, log, donem per entendre que és de base 10, a no ser que digui el contrari. Però, què passa al logaritme en base e? Doncs que aquest logaritme en base e és el que en diguem el logaritme neperià. I el logaritme neperià de e és igual a 1. Per què? E és igual a e a la 1. Això és el que va definir o el que va llistar John Napier el 1618. El que passa és que John Napier va utilitzar el nombre e, però no estic segur que ell sapigués que estava utilitzant el nombre e. John Napier el que va fer va ser definir el que era un logaritme i fer un llistat de logaritmes, així a lo bruto, perquè la gent pogués utilitzar-los. Tanco parèntesis, espero que hagi quedat clar que és un logaritme. No és molt i molt important per aquest vídeo, perquè John Napier l'únic que va fer va ser definir això i posteriorment es va decidir assignar el nom de logaritme neperià a això. I llavors, si John Napier només va fer això, per què, carai, ens expliques que és un logaritme i ens lies? Doncs perquè crec que era important logaritme neperià, Napier, la e, doncs crec que té relació i es pot explicar. Però el que sí que va descobrir el valor del nombre e va ser Jacob Bernoulli, el 1683. El que passa és que Jacob Bernoulli no li va ficar cap nom, i si li va ficar un nom va quedar com enterrat en un munt de papers i al final s'ha dit nombre d'Euler o constant de Napier. A Euler no hi hem arribat, però a Napier sí. I per això he explicat Napier, tranquils. El que estava fent Jacob Bernoulli quan va descobrir aquest número és estudiar un problema d'interès compost. És a dir, si tu vas al banc i diposites 1 euro en una compte corrent que té un 100% d'interès anual, doncs quina manera hi ha de maximitzar els teus guanys a partir de rebre interès. Com que és una mica complicat, us he fet un exemple gràfic que és bastant més senzill d'entendre. Imagineu que quan acabi el confinament i pugueu anar al bar, quedeu amb un amic o amiga per fer unes patatones i un refresc. Quan arriba l'hora de pagar, però, el teu amic o amiga resulta que no té diners suficients. Tu, que potser no ets tan bon amic o amiga com tu creus, decideixes proposar-li un tracte. Tu li deixaràs l'euro que falta a canvi de que ell et torni aquest euro amb el 100% d'interès anual. Això vol dir que a final d'any t'haurà d'haver tornat aquest euro amb el 100% d'interès. Si decidim fer això amb un únic pagament, vol dir que el teu amic o amiga a final d'any t'haurà d'haver donat aquest euro i el 100% d'interès, és a dir, un altre euro. D'aquesta manera,
a final d'any t'hauràs guanyat 2 euros bruts. Però el que estudiava Bernoulli era amb quants pagaments pots fraccionar aquest interès per tal de maximitzar el teu guany. Per exemple, quan guanyaríem si en comptes de fer-ho en un únic pagament del 100% d'interès, ho fem en 2 pagaments del 50% d'interès cada pagament. Això resultaria que el primer pagament, el teu amic o amiga et pagaria l'euro que t'ha deixat i el 50% d'aquest euro, és a dir, mig euro. Així que el primer pagament et pagaria 1,5 €. Però la gràcia és que aquest segon pagament t'ha de pagar el 50% restant, però no sobre aquest euro, sinó sobre l'1,5 €. El 50% d'1,5 € són 75 cèntims, per tant, al final de l'any tu haguessis guanyat 2,25 € bruts. Sí, ja he dit que potser no érem tan bon amic perquè fer-li això per 25 cèntims poder no renta bé. Però Bernoulli encara va anar més lluny. Ell volia estudiar què passava si ho feies en infinits pagaments. Anem a veure, per exemple, 4 pagaments del 25% d'interès cada un. El primer pagament seria l'euro que li has deixat més el 25% d'aquest euro, és a dir, 25 cèntims. Per tant, el primer pagament seria d'1,25 €. Però el segon pagament seria el 25% d'aquest euro amb 25. El tercer pagament seria el 25% d'aquest euro amb 51 del segon pagament. I el quart pagament seria el 25% d'aquest euro amb 89. És a dir, el primer pagament el teu amic t'ha hagut de pagar 1,25 €, el segon pagament 26 cèntims, el tercer pagament 37 cèntims i el quart pagament t'hauria hagut de pagar 47 cèntims. Això fa un resultat final de 2,36 €, bruts a final d'any. Però ja us he dit que Bernoulli estava estudiant què passava amb fraccions més grans. Per tant, el que va fer va ser intentar extrapolar-ho fins l'infinit. De tal manera que li va sortir el següent. El benefici brut d'un pagament eren 2 euros i el benefici brut de 2 pagaments 2,25. El benefici brut de 4 pagaments és 2,36, tal com hem vist fins ara. Però si en comptes de fer 4 pagaments, per exemple, ho fraccionem en 12 pagaments, un cada mes de l'any, els teus beneficis ja augmenten fins a 2,61 euros. Finalment, el que va fer Bernoulli va ser estudiar què passava si ho fraccionàvem en infinits pagaments. I el resultat és 2,7182, etc. euros, que si heu sigut ja una mica avispats, haureu vist que correspon al nombre E. Per tant, no. Si fraccioneu amb molts pagaments, malauradament no podreu robar-li tots els diners al vostre amic. A part de que no és ser gaire bon amic. Si un amic us demana 1 euro, li podeu deixar l'euro i ja us el tornarà. No passa res. Així, d'aquesta manera, Bernoulli el que va fer va ser definir el nombre E com aquesta equació. E és igual a 1 més 1 entre n elevat a n, quan aquesta n tendeix a infinit. És a dir, si agafeu 1 més 1 entre un nombre molt alt elevat tot a un nombre molt alt, veureu com aquest nombre tendeix al nombre E de 2,71, 82, 81, etc. Llavors ja tenim el valor del nombre E. Però el nombre E d'on surt? Has dit que també tenia el nom del nombre d'Euler, però no ens has parlat d'Euler. Doncs podríem dir que Euler és el tercer de la cadena. Leonhard Euler va ser el que va estudiar més i va buscar propietats d'aquest número. També el va definir d'aquesta altra manera, que és una mica diferent a com l'havia definit Bernoulli. I Euler sí que va ser el primer que va notar aquest nombre amb la lletra E, segurament del seu nom, lògicament. De fet, però, Euler només va aconseguir definir 23 decimals d'aquest nombre E. Com va passar amb el nombre pi, com passa amb el nombre auri, amb l'arribada de la tecnologia, aquests decimals s'estudien i se'n poden extreure molts i molts i molts més. Actualment es coneixen uns 8 trillons de decimals d'aquest nombre E. Ja tenim una mica les aplicacions del nombre E, però al final us vull donar una dada curiosa. Sabeu amb què té relació el nombre E, a part de totes les matemàtiques, analítica i econòmiques, etc. Doncs té relació amb una corba que decreix a mesura que van passant els anys, que ens dona informació sobre quants anys fa, per exemple, una mòmia. Si algú és habitual al canal, espero que hagi entès la referència. I si no, us deixo aquí el vídeo on parlo de la detecció del carboni 14 per saber l'antiguitat dels objectes i de persones, animals, fòssils, etc. Doncs bé, espero que us hagi agradat el vídeo, espero que hàgiu entès una mica més el nombre E i que deixeu d'infravalorar-lo, perquè és més important del que sembla. Recordeu que em podeu seguir a les xarxes socials, podeu deixar el subscriure-us aquí sota, m'agrada, comentaris per qualsevol cosa. Espero que us hagi agradat, ens veiem al proper vídeo. Adeu! Sábado por la mañana, caliente sol de verano y cielo sin nubes, ni una nube. Corriendo calle abajo, saludando a mi princesa.